Bé, bona tarda a tots. Doncs anem a començar aquest ple extraordinari, extraordinari per dos motius, perquè és extraordinari per convocatòria, extraordinari perquè és la primera vegada que el fem per via telemàtica per les condicions en les quals estem patint aquests dies. Anem a entrar ja, doncs, a l'activitat de control, els assumptes de la convocatòria. I el primer punt de l'ordre del dia és la informació sobre la gestió municipal de l'Ajuntament davant la crisi del Covid. Us passo a llegir una mica d'informe que he preparat d'aquests dies que ens ha tocat patir a totes i a tots. M'ha tocat ser alcalde en unes setmanes molt complicades pel nostre municipi, com arreu on ha colpejat aquesta pandèmia. Dins la cruesa del moment, m'he agafat i m'agafo la feina com un repte. Els polítics del poble hi hem de ser sempre, però ara, si és possible, encara més. En la distància o en la proximitat, però cal ser al costat dels navassencs i les navassenques que ho necessiten. Avui he volgut aprofitar aquest ple per fer una revisió del que ha passat al nostre municipi des del passat 13 de març, quan considero que hi ha el punt de partida de la crisi actual. Tot i que ara estem coneixent que els primers casos ja començaven a sortir al desembre. Primer de tot, vull tenir un record molt sincer i emotiu per als familiars, amics i coneguts de les 41 persones que han perdut la vida en aquest període al nostre municipi, una bona part atribuïbles al Covid, i entre les quals hi hem de comptar 21 àvies i avis de la nostra residència. Des d'aquí vull fer arribar el suport de tots els grups del consistori a tothom qui hagi sofert alguna pèrdua en aquestes condicions tan difícils d'acompanyament en el dol. En pau descansin. A continuació intentaré fer un recordatori cronològic del que ha succeït al llarg d'aquests dies, de com hem anat actuant com a equip de govern. Convé dir que en tot moment hem tingut el suport dels regidors a l'oposició, els quals, personalment, hem intentat de mantenir informats tant com he pogut. El meu agraïment per les vostres paraules de suport en aquests dies. Salvador, perdona. Sí. Em sembla que no s'està veient pel YouTube. No? Ens esperem? Sí que es veu, eh? Es veu, eh, Genís? Sí. Sí que es veu, ara... ho acabo de comprovar, es veu. Val. Sí, continuem. Val, perdó, doncs. Bueno, si encara que hagi quedat tallat algun tros, segueixo, doncs, eh? A partir del dilluns, 9 de març, comença aquest malson. Fins al dia 13, que es tanquen les escoles, són 4 dies d'absoluta incertesa. Ningú no té instruccions del que cal fer. I comencem a prendre mesures per pròpia iniciativa, clausurar els parcs infantils, començar a buscar mascaretes de protecció, tot i que encara no teníem clar quina era la seva utilitat, desinfecció dels carrers a partir del dilluns 16, que encara ningú no s'ho plantejava, gràcies a la iniciativa del nostre regidor de Medi Ambient, l'Oriol Montesinos, entre altres mesures. Insisteixo que hi havia molt bona intenció, però al mateix temps es pot dir que tot ho fèiem a cegues, ja que el desconeixement de la crisi, com sabeu, era general. El dia 12 de març es crea un canal d'informació a partir de la delegada del govern de la Catalunya Central, amb tots els alcaldes de les nostres comarques. Aquest canal ha estat la guia per coordinar decisions, solucionar dubtes i rebre informació veraç i útil de forma immediata. Des d'aquí vull agrair la dedicació absoluta de les dues persones que han fet que això rutlli, la mateixa delegada del govern, l'Alba Camps, i en Pep Mas, el seu secretari. La falta d'equipaments va ser un altre dels motius de preocupació, i de fet encara ho és, tant per la seva mancança com el desconeixement en la seva utilització. En aquest punt, vull agrair la gran aportació del grup de cosidores voluntàries i dels makers del nostre poble, els quals ens han permès cobrir les mancances en aquest aspecte i subministrar material de protecció als centres sanitaris del poble i als comerços, a més d'altres persones que han atès el públic des de bon inici. Des de mascaretes, bates, granotes de protecció, pantalles, etc.,
Moltíssimes gràcies a totes i a tots per la vostra solidaritat aquests dies tan durs. A partir del cap de setmana del 22 de març es produeix un dels fets que considero que han marcat l'evolució de la crisi del nostre poble i que visualitza la seva magnitud: el tancament del centre d'assistència primària, el CAP, degut al gran nombre de professionals sanitaris afectats per aquest virus. Com a alcalde, vull agrair el compromís i l'atenció d'aquests professionals, els quals, tot i estar confinats a casa i convalescents de la malaltia, m'han atès en tot moment i a qualsevol hora per tal de facilitar-me tot tipus d'informació, a més d'intentar donar solucions a totes les inquietuds i necessitats plantejades. A partir del dia 6 es van començar a restablir els serveis, començant per les consultes d'infermeria i, posteriorment, la resta de serveis. Tot i el tancament de l'edifici de cara al públic, es va reforçar l'atenció domiciliària amb diferents equips de metge i infermera, els quals atenien els pacients a casa i també els avis i àvies de la nostra residència. I aquí m'aturo, perquè arriba el moment de parlar de la nostra residència. Sens dubte, l'episodi d'aquesta crisi més dolorós per tots nosaltres com a representants de Navàs. Fins al dia 6 d'abril teníem comptabilitzades 3 defuncions i pensàvem que ho teníem sota control. Havíem aplicat les restriccions de visites des del primer moment. S'havien aïllat els residents per intentar preservar-los, però tot plegat havia servit de ben poc davant una malaltia que es mou amb molta anticipació i que no ens va permetre contenir-la com hauríem desitjat. Cal dir que hem mogut cel i terra per buscar solucions per fer test, participant en l'estudi del doctor Oriol Mitjà, gràcies a la regidora Marta Manovens, reclamar els tests fins i tot a través dels mitjans de comunicació com TV3, buscant l'ajuda de Metges Sense Fronteres per organitzar els protocols de treball, amb el suport, altra vegada, dels professionals del CAP. I, finalment, amb la intervenció dels bombers de la Generalitat, la feina ha estat molt intensa per part de tothom, i no cal dir que en circumstàncies molt dures. Finalment, ja sabem com actuar i estem donant suport i acompanyament a la gran feina que estan fent els professionals en el dia a dia. Van ser dies tristos i molt durs, amb molt estrès i nervis. Ara dono les gràcies a tothom que va posar-hi el seu esforç. Altres llocs del municipi han tingut més sort que el nucli principal. Palà de Torroella, Castelladral i altres territoris no s'han vist especialment afectats per aquesta crisi. En aquest sentit, tenim constància d'una defunció a Palà, però sense confirmació que sigui a causa de la pandèmia. Sí que cal remarcar que els CAPs del Cardener encara estan sota afectació de la malaltia i es mantenen tancats als centres de Sant Joan de Vilatorrada i Cardona. El Cardener, en aquest tema, està en pitjor que el Llobregat, tot i que el consultori de Valls de Torroella, que dona servei a Palà, ja ha reiniciat els serveis. I ja per anar acabant, un agraïment als treballadors i a les treballadores d'aquesta casa. Presencialment o treballant confinats han fet que l'activitat d'aquest ajuntament no hagi quedat mai aturada. Ens ha costat, lògicament, perquè no és gens fàcil, però de mica en mica, tots plegats, ens hem anat adaptant a la nova situació, amb reunions departamentals telemàtiques per tal de coordinar-nos i fer que l'activitat municipal continuï funcionant. Des de l'equip de govern tenim clar que els serveis socials són l'eina bàsica per afrontar aquesta crisi i que cal donar suport a la població més vulnerable. També ha estat important el fet comunicatiu. La veracitat de la informació i la difusió de les mesures que surten de l'Ajuntament ha estat clara i eficaç. I en aquest sentit, vull agrair especialment la tasca del regidor Genís Rovira. És evident que amb la perspectiva que ens donen aquests dies, com a Ajuntament haguéssim fet alguna cosa diferent, però la desconeixença general del Covid i la falta d'eines ha provocat que haguéssim de fer un curset acceleradíssim de governança per tal d'implementar mesures i idear plantejaments fins fa ben poc desconeguts. N'assumim les conseqüències i fem l'autocrítica que calgui. En línies generals, però, com a alcalde, considero que des de l'Ajuntament hem estat incisius contra aquesta crisi i hem reaccionat tan bé i tan ràpid com hem pogut. A partir d'ara,
demanem sentit comú en el desconfinament. Penseu que això encara no s'ha acabat i que caldrà conviure amb aquesta nova normalitat. I un sol desig, tenir les eines per combatre amb insistència la crisi econòmica i social que ha portat en abast aquest maleït virus. Això ens dedicarem ara, per sobre de tot, res més. Molts ànims i molta força, navassencs i navassenques. Com a Ajuntament, ja sabeu que ens tindreu sempre al vostre costat. Bé, passem ja a la part resolutiva i continuem el ple amb el primer expedient, que és l'expedient 486/2020, que consisteix en l'aprovació de l'actualització del conveni per la gestió informatitzada del padró d'habitants de Navàs. Aquest és un punt que simplement, que cada any em sembla que passa per ple, que simplement el que fa és actualitzar el conveni amb la Diputació amb noves normatives que van sortint. En aquest cas és una normativa de protecció de dades que la Diputació incorpora en el conveni i llavors es tracta de tornar-lo a aprovar. Us llegeixo ja l'acord. Es proposa al ple l'adopció del següent acord. 1. Aprovar l'encomana de gestió i l'actualització del conveni tipus d'assumpció de la gestió informatitzada del padró d'habitants de Navàs per part de la Diputació de Barcelona per adaptar-lo a la normativa vigent en matèria de protecció de dades. 2. Facultar el senyor alcalde perquè en nom i representació de l'Ajuntament de Navàs subscrivi el conveni de referència i quants documents siguin necessaris per la seva efectivitat. I 3. Comunicar l'anterior acord a la Diputació de Barcelona, Àrea d'Innovació, Governs Locals i Cohesió Territorial i transmetre el conveni formalitzat al registre de convenis. Si hi ha alguna aportació sobre aquest punt o passaríem a votació. Cati, res a dir? Marcel, algun aclariment? Doncs, si us sembla, ja anem a fer la votació amb alçada. Vots a favor? I em sembla que hem votat tots a favor, per tant, aniríem ja a fer el recompte de vots, començant per la Cati. Cati Puig, de Junts per Navàs, un vot a favor. Marcel. Marcel Sibila, del PSC, dos vots a favor. Genís. De la CUP, 5 vots a favor. I, finalment, Salvador Busquets, Esquerra Republicana, 5 vots a favor. Com a resultat de la votació, la proposta és aprovada per unanimitat. Gràcies, Teresa. Anem al segon punt de l'ordre del dia de la part resolutiva, que és l'expedient 1145/2019, que és l'actualització del nomenament de representants de la corporació als òrgans col·legiats i altres ens. Aquest punt també s'arrossega del ple anterior del mes de març que vam suspendre i ve encara a remolc del canvi d'alcaldia que vam tenir el novembre entre el Genís i jo i els ajustaments de regidories. Suposo que tots us heu pogut baixar la informació i en principi són els canvis que toca fer dintre del Consell Escolar Municipal, el Consell Municipal d'Infants i altres òrgans municipals
en funció del canvi de regidories que hi va haver. No hi ha res més a destacar i, si us sembla, l'acord que es proposa portar a votació és precisament aquest: actualitzar el nomenament dels membres corporatius que seguidament s'expressen per representar aquesta corporació en els òrgans col·legiats, que s'especifiquen que n'hi ha un pilot, no us els repeteixo tots per no allargar el ple necessàriament, i si us sembla, el punt segon és comunicar aquest acord a les regidories afectades i als ens i organismes esmentats pel seu coneixement i efectes. A partir d'aquí, no obstant, el ple de la corporació acordarà el que es cregui més adients. Si us sembla també, si no hi ha cap aclariment. Sí, Cati? Bueno, jo el que volia dir que només és, ja fa un any de les eleccions i encara estem votant com aquell que diu el cartipàs. Som conscients de com han anat les coses perquè hi hem sigut i sabem com han anat. Més que res, bueno, això, recordeu-vos que ja fa un any de les eleccions i encara estem amb el cartipàs. Res més. No, tu, Marcel, tens res a dir o no? Doncs dono la paraula al Genís, que ha demanat la intervenció. M'ha semblat que demanaves intervenir, Genís? Sí, sí, per respondre a la Cati. No és, és el cartipàs, però no és des de l'inici de les eleccions, bueno, des de l'inici de la legislatura, sinó que és des de l'últim canvi que es va produir al novembre. L'últim ple no va poder passar i ara amb tot això del coronavirus doncs ha passat ara. Però vull dir, aclarir que no és que faci un any que estem treballant amb el cartipàs. El cartipàs està clar, l'únic que s'han canviat aquests noms. I que de totes formes és viu, perquè entenem que possiblement hi tornarà més canvis a més endavant. Per tant, en principi, el que interessa és que la feina es faci. Doncs, si us sembla, si no hi ha res més a dir, passaríem a votació. Vots a favor? Veig que em sembla que també queda aprovat per unanimitat, però fem el recompte igualment. Cati, sisplau. Cati Puig, de Junts per Navàs, un vot a favor. Marcel, sisplau. Marcel Sibila, del PSC, dos vots a favor. Genís. Daniel Rovira Barat, de la CUP, 5 vots a favor. I, finalment, Salvador Busquets, d'Esquerra Republicana, 5 vots a favor. Com a resultat de la votació, la proposta s'aprova per unanimitat. Continuem, doncs, amb el següent punt de l'ordre del dia, que és l'expedient 531/2020, que és l'actualització dels membres de la comissió de nomenclàtor. Aquest torna a ser un punt tècnic, per dir-ho d'alguna forma, en aquest punt el que modifiquem és dintre de la comissió de nomenclàtor hi havia una treballadora municipal que ja no està en l'Ajuntament i es tenia de substituir per alguna de les altres treballadores que fes la funció de secretària. I en aquest punt l'únic que es fa és canviar aquesta persona. Per tant, els acords és designar els membres que formen part de la comissió de nomenclàtor, que són exactament els mateixos que hem aprovat en el punt anterior per la part dels polítics, i aquí es canvia el nom de la treballadora municipal que fa de secretària, que és substituïda per una persona que actualment està treballant a l'Ajuntament. No hi ha més tema que aquest. No sé si hi ha alguna cosa a dir, Cati. I el Marcel? Doncs, si us sembla, ja ho podem passar a votació.
Vots a favor. Vale. Espero una mica perquè el tall a vegades entra una mica de retard i fins que no et veiem la mà no continuo. Doncs endavant, Cati, amb el recompte. Sí, Cati Puig, de Junts per Navàs, un vot a favor. Marcel. Marcel Sibila, del PSC, dos vots a favor. Genís. De la CUP de Navàs, 5 vots a favor. I Salvador Busquets, d'Esquerra Republicana, 5 vots a favor. Com a resultat de la votació, la proposta s'aprova per unanimitat. Continuem amb el punt número 4, que és l'expedient 533/2020, que és l'aprovació de l'increment de sous per l'any 2020 del personal de l'Ajuntament de Navàs. Aquest torna a ser un punt, que jo en dic tècnic, perquè, com sabeu, hi va haver el 22 de gener del 2020 es va publicar al BOE el Real Decret Llei 2/2020, pel qual s'aprovaven unes mesures urgents en matèria de retribucions en l'àmbit del sector públic. Aquesta llei, que suposava un increment del 2% del sou dels funcionaris, és d'aplicació directa pels funcionaris, però no queda mai prou clar si amb quina mesura es pot aplicar directament al personal laboral. Llavors, s'ha preferit fer aquesta norma pròpia per tal de fer-ho extensiu a tot el personal laboral, tot i que això ja s'està aplicant des del mes de gener, se li dona més consistència jurídica. No té més problemàtica o més intenció que aquesta. Per tant, en virtut d'aquesta exposició, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar l'increment del 2% de les retribucions del personal al servei de l'Ajuntament de Navàs global respecte de les vigents a 31 de desembre de 2019, en termes d'homogeneïtat per als dos períodes de comparació, tant pel que fa als efectius de personal com a la seva antiguitat amb efectes des de l'1 de gener del 2020. Notificar aquest acord als representants dels treballadors de l'Ajuntament de Navàs i al servei de personal i intervenció perquè en prengui coneixement i efectes. No obstant, el ple de la corporació acordarà el que cregui oportú. Alguna cosa a dir, Cati? Marcel? Doncs, si us sembla, ja podríem passar a votació. Vots a favor? Aviam si veig que el tall aixequi la mà. Ara. Doncs ja anem a fer el recompte. Cati? Sí, Cati Puig, de Junts per Navàs, un vot a favor. Marcel? Marcel Sibila, del PSC, dos vots a favor. Genís? Genís Rovira, Barat, de la CUP, 5 vots a favor. I Salvador Busquets, d'Esquerra Republicana, 5 vots a favor. Com a resultat de la votació, la proposta s'aprova per unanimitat. Continuem amb l'expedient 536/2020, que és una proposta de despesa d'aportació a la Mancomunitat de Municipis del Bages per al sanejament. En aquest cas, correspon al regidor de Medi Ambient l'explicació d'aquest punt. Uriel, avui. Sí. Bona tarda a totes i tots. Res, com antecedents de fet, dir-vos que tot bé perquè el 2011 l'ACA deixa d'invertir diners en la Mancomunitat de Municipis del Bages per al sanejament, ¿vale? O sigui, deixar d'invertir diners sobre el tractament de fangs, ¿vale? Les depuradores.
Això significa que la Mancomunitat passa a tenir una situació financera bastant desfavorable, val? I això ens ho comença a comunicar el 24 de setembre del 2012. Mancomunitat de municipis del Bages pel sanejament, diguem-ne, obre una denúncia, no?, al tribunal, val? Que finalment hi han dues sentències favorables cap a la Mancomunitat, que el que fa és que rebi ingressos una altra vegada de l'ACA, val? Per aquesta gestió diguem-ne, dels fangs de les depuradores. Val? Dit això, al final del que es tracta és de compensar l'enrederiment d'ingressos que hem fet per part de l'Ajuntament en aquesta Mancomunitat, val? Amb els diners rebuts de l'ACA, i finalment es resol que nosaltres, des del període 2012-2018, més els 20.000 euros, perdó, més els 30.000 euros del 2019, val? Que acaba resultant aquests 50.000 euros, 50.804 amb 15 euros de despesa, no?, que tindrem com a Ajuntament. També cal dir que l'anterior govern, molt sàviament, va reservar aquests diners, val? Que eren 80.000 euros, dels quals finalment el que haurem d'ingressar són aquests 50.000, com us deia ara. Vale? Llavors, bueno, passes a dir-ho d'aprovar o ho faig jo? Ho porto jo a votació. Si teniu qualsevol dubte, ja ho sabeu. Llavors, l'acord és aquest, aprovar l'aportació de l'Ajuntament de Navàs a la Mancomunitat de municipis per aquests 30.745 euros que corresponen al 2018 exclusivament i aprovar els altres 20.058, que és la regularització del 13 fins al 18. Fins al 17, perdó. Habilitar la presidència perquè prengui a signar quanta documentació sigui necessària per a l'efectivitat dels acords presos, etc, etc. I alhora, tal com bé ha explicat l'Oriol, regularitzem les obligacions reconegudes dels exercicis 13 i 16, que estaven previstos aquests 61.000 euros que estaven reservats, dels quals només se'n reconeixen 20.000, que són els que tindrem de pagar. El cinquè, comunicar aquest acord a la Mancomunitat de municipis del Bages pel sanejament, pel seu coneixement i efectes. Hi ha alguna cosa a dir, Cati? No? Marcel? Tampoc? Doncs, si us sembla, ja ho podríem portar a votació. Vots a favor? Vale, em sembla que ja podem fer el recompte. Cati? Cati Puig, de Junts per Navàs, un vot a favor. Marcel? Marcel Sibila, del PSC, dos vots a favor. Genís? Des de la CUP, 5 vots a favor. I Salvador Busquets, d'Esquerra Republicana, 5 vots a favor. El següent punt és l'expedient 698/2020, que és la sol·licitud de pròrroga del conveni per la prestació del servei de residència assistida i centre de dia per a la gent gran dependent del 2021. Aquest és un punt clàssic de cada any. Cada any, els que portem alguns anys ja a casa, tant a l'oposició com a govern, anem aprovant la renovació d'aquest conveni anualment. I és això, simplement les places que subvenciona la Generalitat de la nostra residència. Per tant, l'acord que aquí es proposa és, primer, aprovar la sol·licitud de pròrroga per l'any 2021, ja estem aprovant l'any vinent, del conveni de col·laboració interadministratiu entre el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Navàs, de 40 places de servei de residència assistida per a la gent gran dependent i 5 places de centre de dia per gent gran dependent amb una prestació del servei de 365 dies laborables, caps de setmanes i festius.
El punt segon de l'acord és comunicar al Servei de Recursos Aliens de la Direcció General de Protecció Social del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya el present acord i autoritzar a l'alcalde president per la signatura de quants documents siguin necessaris perquè la sol·licitud de l'esmentada per la sol·licitud de l'esmentada pròrroga de conveni per l'any 2021. Alguna cosa a dir, Cati? Marcel? Tampoc? Doncs, si us sembla, ja passem a votació. Disculpeu, Salvador? Sí, perdona. Ha quedat clara la votació del punt anterior, però diguem expressament que el punt anterior s'ha aprovat per unanimitat. Ui, sí, perdona, que no t'he donat. Endavant, sí. Perdona. Doncs anem ja a la votació d'aquest punt, que torno a agafar el fil, és la pròrroga del conveni de la prestació del servei de la residència. Vots a favor? Esperem si surt el Jaume. Ara. Ja l'hem vist. Anem pel recompte. Cati? Cati Puig, de Junts per Navàs, un vot a favor. Marcel? Marcel Sibila, del PSC, dos vots a favor. Genís? La CUP, cinc vots a favor. I, finalment, Salvador Busquets, d'Esquerra Republicana, cinc vots a favor. Com a resultat de la votació, la proposta s'aprova per unanimitat. Continuem amb l'expedient 1977/2019, que és la modificació de l'ordenança municipal reguladora del servei d'acollida de residus, que també ens l'explicarà el regidor de Medi Ambient, l'Oriol. Quan vulguis, Oriol. Som-hi. Aviam, sobre la modificació d'ordenança, dir-vos que, bueno, doncs això des de la regidoria Medi Ambient, quan vaig entrar, vam creure oportú regularitzar la situació de l'àrea d'emergència i les possibles àrees d'aportació, tant de Castelladral i Palà de Torroella. Per tal de poder regularitzar aquesta situació, vam creure oportú, va ser una recomanació tècnica, val? Tant de la tècnica de Medi Ambient com el gerent de l'empresa municipal, de fer aquesta modificació i incorporar o intentar perfilar una mica millor el tema de les sancions. Ens trobàvem amb una dificultat, que és la següent. En l'antic reglament, el cost per arribar a sancionar era molt elevat. Era tan elevat que era superior a l'ingrés, no, d'aquesta multa o d'aquesta sanció. Per tant, vam creure oportú, repeteixo per recomanació tècnica, de fer aquestes modificacions. Llavors, no té gaire més, o sigui, vam normalitzar també, no, tot el redactat, les diferents normatives, vam estar això 3 setmanes treballant amb el gerent de l'empresa municipal, la tècnica de Medi Ambient i l'informadora també mediambiental, bueno, porta a porta, i bé, aquest és el document final, que, bueno, com bé recordeu també, vam fer unes sessions informatives, no? Vam obrir, diguem-ne, a la població, els navassencs i navassenques, que poguessin dir la seva a través d'un formulari que va estar penjat al web, diferents situacions. I això, repeteixo, finalment va quedar aquest document que si tot va com ha d'anar, s'aprovarà i l'utilitzarem a partir d'ara. Doncs, si us sembla, l'acord que es proposa és aprovar inicialment la modificació de l'ordenança municipal reguladora del servei de recollida de residus, la redacció de la qual es conté en el document annex. El punt segon és sotmetre informació pública i audiència dels interessats i d'aquells veïns o associacions que hagin exercit la iniciativa per a la formació de la modificació de l'ordenança, per un termini mínim de 30 dies mitjançant anunci publicat en el BOP de la província, el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, en un dels mitjans de comunicació escrita i diària i en el tauler d'anuncis de la corporació, perquè tots aquells
puguin examinar l'expedient i formular les reclamacions i els suggeriments que estimin pertinents. De no presentar-se reclamacions o suggeriments en l'esmentat termini, es considerarà aprovat definitivament sense necessitat d'acord exprés pel ple. Facultar el senyor alcalde president per subscriure i signar tota classe de documents relacionats amb aquest assumpte. Doncs, si us sembla, podem passar a la votació. Vots a favor? Perdó, ai, perdó, perdó, el torn de paraules. Perdó, Cati, alguna cosa a dir? No? Marcel? Sí, jo referent a aquest punt, bueno, trobo bé la feina que heu fet, potser feia falta canviar el règim sancionador, però penso que la feina només està feta en part. Sobretot la feina important serà, passat els 30 dies, executar-ho. Perquè veig que les multes són importants. La multa mínima són 120 euros per una infracció lleu fins a 1.500 euros. Bueno, m'agradaria que realment això us ho prengueu en sèrio i no acabeu la feina havent fet la norma, sinó que l'apliqueu. Perquè tots penso que la recollida porta a porta ha sigut una bona iniciativa. Us felicito per haver-ho fet. No era fàcil, heu sigut valents, però també és veritat que, tot i que el 90% de la gent de Navàs ho està fent bé, hi ha com unes illes que no ho fan. I em preocupa una mica perquè ja no només és un problema estètic, és que s'està convertint en un problema higiènic. Està arribant la calor i piles de bosses de basura al carrer, més en una situació com l'emergència sanitària que estem, penso que no és tolerable. Llavors, us demanaria que, si us plau, feu l'esforç de forçar els navassencs que no ho estan fent bé a fer-ho. Oriol, vols fer algun aclariment? No, res. Simplement dir que si hem dedicat 3 setmanes de treball a fer una modificació d'un reglament que prou, diguem-ne, no, prou difícil era, òbviament és per fer el que toca i com toca. Llavors, a partir d'aquí, esperem que puguem ser prou àgils, no? I això, i fer el que hem de fer, simplement. Perfecte. Si no hi ha res més a dir, doncs passaríem ja a votació. Jo ara m'heu quedat uns quants en fosc. No sé si vosaltres us veieu tots o no. Ens veiem, segur. Doncs, si us veieu, endavant. Anem. Vots a favor? Ja hem votat tots, Saudó, per si no ho veus. Sí? Vale, no. Gràcies. Doncs anem pel recompte. Cati? Cati Puig, de Junts per Navàs. El nostre vot és abstenció, ja que no hem participat en aquesta modificació de l'ordenança. Endavant, Marcel. Marcel Sibila, del PSC. Nosaltres votem a favor perquè volem que el servei de recollida porta a porta funcioni i s'avanci amb el reciclatge al poble. Moltes gràcies. Genís? Genís Rovira, de la CUP, 5 vots a favor. I Salvador Busquets, d'Esquerra Republicana, 5 vots a favor. Teresa? Com a resultat de la votació, la proposta s'aprova amb 12 vots a favor i una abstenció. Moltes gràcies, Teresa. I finalment, passaria a l'últim punt de l'ordre del dia, que és l'expedient 263/2020, que és l'aprovació inicial del pressupost per l'exercici 2020, pel que dono la paraula al Jaume, que ens farà la defensa d'aquest punt. Endavant, Jaume, quan vulguis.
Perdoneu, però no hi ha so. No, no et sentim, Jaume. Jaume, diria que tens el micro parat, eh? Disculpeu, però li posa connexió inactiva. Esperem 5 minuts, veiem si ho pot solucionar. Sí, esperem, exacte, sí. Jo penso que poder ha de sortir i tornar a entrar, no? Pot ser. Si li podem dir per telèfon o... Ja li dic. De fet, ara... A mi me'n surten uns quants d'inactius, eh? Això, Salvador, has d'actualitzar la pàgina. A vegades passa. Vale. Correcte, ja he recuperat, veus? Els que us heu ficat de nou, borreu-vos a l'altre. Que si no sortiu dobles. No el recuperem, de moment no, eh? Justament el punt més important i el que falta fa. Sí, fins ara havíem anat bé. No sé si tenim Josep Querol. No sé si ens està sentint. Si hi ha alguna solució de sortir tots i tornar a entrar en un moment, a veure si millorem la connexió o bé...
Sí, sentiu bé ara. Sobre el pressupost, bàsicament, doncs, comentar doncs, que aquest any doncs, l'hem fet una miqueta tard, hem tingut en compte alguns dels factors que ens han afectat a última hora, però evidentment que durant l'any haurem d'anar fent diversos canvis perquè d'afectacions n'hi haurà moltíssimes i encara no tenim massa clar com anirà tot plegat. No sabem si la piscina es podrà obrir o no, si això ens afectarà a nivell de pressupost de l'Ajuntament i així amb tantíssimes coses, amb l'escola de música, amb l'escola Bressol i amb altres. Val? El pressupost d'enguany l'estau veient ara en projecció? No, perdoneu, perquè se m'havia quedat penjat l'ordinador. Ara el projecto. Ah, no, vaig fent temps ja ho veuré, doncs ja està. Bàsicament us deixo algunes xifres que ja les veureu després reflectides a la pantalla, però el pressupost d'enguany respecte al l'any passat ha disminuït a nivell d'imports. O sigui, l'any passat teníem un pressupost que eren 9.696.000 euros, 697.000 euros aproximadament, i enguany estem en un pressupost de 8 milions i mig. Val? Aquí hi ha una disminució bastant considerable, estem parlant de quasi bé 1.200.000 euros menys, però això bàsicament ve donat per tres factors. Un és que tant la Diputació de Barcelona com la Generalitat encara no ens han trucat la majoria de les subvencions que comptem tenir aquest any, si no varia tot plegat. També una de les inversions que havia prevista que es finançava amb contribucions especials, doncs aquella tampoc hi és, són 400.000 euros que es redueix, i aquí és una mica on s'explica aquesta reducció dels imports, també. Val? En aquesta, a la segona pàgina, si la pots passar, Genís. Val, estàs posant el... Fes en PDF, no facis la projecció. Val. A la segona pàgina, aquí veieu les dades que us comentava, aquesta disminució d'aproximadament 1.200.000 euros, i també ja us avanço que la reducció en inversions ha sigut de quasi bé 1.400.000 euros. Ara intentaré anar-vos explicant una miqueta el perquè de cadascuna. Com us deia, aquesta disminució d'ingressos són les contribucions especials de disminueixen 320.000 euros, que era el cost que havien de pagar els veïns del carrer Valldeperes i el Cal de Serra per a l'urbanització. Hem cregut aturar aquesta urbanització perquè en el context actual doncs realment encara ho veiem més difícil de que la gent pogués disposar d'aquesta quantitat de diners. Per tant, l'hem aturat, aquesta inversió. Val? Després, la segona, que és les transferències de capital, que us comentava, hi ha una disminució d'aproximadament 500.000 d'euros, que és, sobretot, que no hem rebut encara l'apartat dels diners dels mesos de concertació, que ara la Diputació de Barcelona, després d'un any d'haver-se format govern a la Diputació de Barcelona, encara no han convocat les meses de concertació. El catàleg de serveis estem pendent de les respostes, vam fer les peticions el mes de febrer i el mes de març. També plans d'ocupació, ara mateix doncs, no en tenim cap per part de la Diputació i pel que sembla per la proposta estatal, sembla que tampoc hi haurà fons pels plans d'ocupació. Esperem que tot això es corregeixi, perquè és absurd que estiguin regalant diners als bancs i a totes empreses que no haurien d'estar a ERTO, aquestes molt, molt grosses, que tenien grans beneficis, però, en canvi, treuen les subvencions als plans d'ocupació. No? Ja veurem com acaba tot això. I després, per part de la Generalitat de Catalunya, hi ha un finançament que és del PUOS, del Pla Únic d'Obres i Serveis, que aquí sí que comptàvem doncs, fer diverses obres, però com que encara no ens han assignat aquests diners oficialment, tot i que està més o menys emparaulat, doncs no els podem computar a nivell de pressupost. D'acord? I també, al mateix temps, a nivell de crèdits, doncs, també hi ha una reducció doncs, que la petició de crèdits per aquest any d'entrada doncs, és menor a la que teníem prevista per l'any passat. L'any passat es va preveure uns crèdits per valor d'1.300.000 euros que no es van acabar demanant i en guanyes hi ha una previsió de demanar un crèdit per valor de 790.000 euros. Però quan la Generalitat confirmi les subvencions del PUOS i altres coses que vagin entrant, aquests crèdits ja no es demanaran per aquest import, sinó que serà per molt menys. Sí que hem posat aquest crèdit i aquesta xifra per tancar més o menys el pressupost i poder avançar, perquè tampoc les estan consignant mateix aquestes subvencions. Passem a la pàgina següent, Genís, sisplau. Val. Aquí teniu doncs, els números a l'engròs del pressupost comparats amb l'any passat. Val? I veieu que la columna
de columnes d'anys, el 2020 doncs, aquest import de 8.087.000 euros i el 2019 que eren 9.267.000 euros. D'acord? Si veieu, al final, sumant-ho tot, hi ha diverses operacions financeres, també el pressupost total d'enguany és 8 milions i mig, l'any passat era 9.700.000 euros. Són les xifres que teniu a baix de tot, va? Perquè aquí hem afegit doncs, el que hem de pagar de sentències judicials, és aquests 421.000 euros que s'acaben sumant al conjunt del pressupost. Si podem passar a la pàgina següent. Val, pel que fa al capítol de personal, justament doncs, avui hem aprovat aquest augment del 2%, que de fet és una aprovació de facto, però ja s'estava aplicant des del gener, quan el govern va decidir que s'havia augmentat aquest 2% a tots els treballadors de l'Ajuntament. Tot i això, el capítol de personal de l'Ajuntament no puja un 2%, sinó que només puja un 0,79%. A què és degut aquest augment que sigui menor? Doncs bàsicament perquè en aquest capítol de personal ara mateix no hi ha unes places que són les dels plans d'ocupació i les dels mes de concertació. O sigui, per exemple, ha desaparegut la figura del tècnic de sobirania alimentària i energètica, també ha desaparegut la figura de la tècnica de cultura, que comentava abans amb el cas del nomenclàtor, i això fa que s'hagi reduït en part, que no arribem a aquest 2% d'augment. Després, pel que fa al capítol 2, també veiem que estem doncs, a 2 milions i mig, hem augmentat una miqueta més, rems 26.000 euros. Aquesta xifra segurament variarà perquè despeses que teníem fixes al pavelló o al camp de futbol o altres espais, doncs aquestes doncs, segurament al no utilitzar-les doncs, no hi haurà aquesta despesa. Per tant, hi haurà aquesta reducció que hi haurem d'anar veient mica en mica l'impacte total de tot això. Però la previsió inicial és aquesta que a mesura que avanci l'anirem modificant. Si podem passar a la pàgina següent, Geni, sisplau. Val. A la pàgina següent, aquí bàsicament doncs, ens referíem al que és el capítol 3 que fa referència doncs, als interessos que paguem. Val? Com podeu veure, aquí doncs, els interessos bàsicament, no sé si es visualitza bé a la pantalla, la columna total de la dreta, on hi ha l'import dels interessos. Si estem visualitzant la gent, doncs no es veuran l'import, no sé com està, en teoria espero que no, però en aquest cas, doncs, bàsicament dir que hi ha tres préstecs demanats que s'estan retornant. Un que es va fer servir per pagar la sentència als terrenys del cementiri, que es va demanar mitjançant la Diputació de Barcelona, que d'aquest era un import de 312.000 euros, encara en queden 159.000 euros per pagar i paguem 5.000 euros d'interès. Un altre es va fer servir per pagar la sentència de piscina, un pressupost un crèdit d'un milió i mig i paguem d'interessos 5.843 euros. I un altre, per pagar la sentència de l'escola, paguem d'interessos 1.111 euros, cal dir, només són uns 12.000 euros. Realment es va aconseguir, doncs, a base d'anar refinançant doncs, diversos préstecs que hi havia, es va deixar pagar el 3, el 4 i el 6%, doncs, diverses sentències, i això fa que ara els imports d'interessos, que també són importants, quan el volum de la sentència era bastant important, doncs ara que siguin una miqueta menors. Si passem a la següent, també encara seguiríem amb l'apartat dels interessos, serien tot, aquí hi ha tot d'altres crèdits que tenim demanats, que bàsicament són per pagar la gespa del camp de la Devesa, que es va demanar el 2009 amb un crèdit de l'Institut Català de Finances, això encara s'està pagant, però aquí en aquest cas l'interès és molt petit, són 143 euros. Val? Encara queden 28.000 euros per pagar de la gespa del camp de futbol de la Devesa. Després hi ha quatre ajuts de caixa més que es van demanar, que van ser en un cas per pagar les obres que es van fer d'urbanització de part del tram del passeig de circunvalació al voltant de la zona de l'Eix per poder encabir-hi els mòduls de l'Institut també. Es va demanar doncs, un préstec, del qual dels 175 que vam demanar en queden 70.000. Aquests préstecs, aquests quatre préstecs de la Diputació de Barcelona són sense interessos, d'acord? Però s'han d'anar tornant. Passem a la pàgina següent. També dins la part d'interessos s'hi hauria de comptar, bueno, s'hi han de mostrar, encara que no tinguin un interès zero, les compres, ja sigui doncs, dels terrenys que vam haver d'expropiar el carrer Torrent i el passeig de circunvalació, els carrers que vam haver de... Bueno, el tram que vam haver d'expropiar també la carretera de Castellet, tots van ser acords amb les famílies, i també la compra del casal de Sant Genís. Va? Tot això són compres aplaçades, que en un cas el casal de Sant Genís i el carrer Torrent són a 10 anys, sense interessos, una altra part del carrer Torrent són a 8 anys, també sense interessos, i el conveni de la carretera Castellet, aquest ja s'acaba enguany, va ser durant 4 anys, pagant uns 29.000 euros cada any, i aquest any ja es deixa de pagar.
Val? I després també, finalment, l'última, que aquí doncs, està, és el dels rèntings, hi ha un import que posa 661 euros. Si us esteu mirant la memòria del pressupost, doncs està malament, això s'ha de modificar. Aquests 661 euros són mensuals, per tant, el total no són aquests 12.769, sinó que el total són uns 19.900, que veureu amb la següent. És una modificació que no afecta el pressupost, sinó que afecta a la memòria. Si passem a la diapositiva següent, aquí parla de les despeses financeres, diu, són aquests 19.000 euros, val? Si sortien uns 12.000 euros a baix de la presentació, sumant-hi aquests 7.600 de mensualitats, 7.200 de mensualitats, és com arribem a aquest import de 19.269 euros. La part bona respecte al 2019 és que reduïm ja en 3.222 euros només els interessos. Passem a la següent, que seria l'apartat de transferències, de subvencions. Bàsicament, comentar doncs, que desapareix la subvenció Lubis perquè l'entitat ha desaparegut, la Unió de Botigues i Serveis ha desaparegut, eren 400 euros. Una subvenció que havia prevista per a Alpinistes Solidaris de 1.000 euros, que l'any passat ja no es va realitzar tampoc, doncs aquest any ja desapareix directament del pressupost. I també a la penya malaguista doncs, s'han donat de baixa com a entitat, han deixat de funcionar les activitats que feien a nivell cultural, que havia una subvenció de 1.100 euros, també han desaparegut. Hi ha hagut diversos augments petits, el Pitor de Palau de Torroella, Fotofilm, a Geganters, a Cavalcada, a la Romànica i també el Club Bàsquet Navàs, hi ha hagut un augment més important, però bàsicament és perquè hi ha hagut un augment de categoria. Aquestes subvencions també s'ha de veure com es revisen ara, doncs, quan hi ha hagut tot aquest temps en el qual doncs, no han estat fent-se els partits, no s'ha acabat la temporada, no s'han pagat arbitratges, això també ja s'haurà de veure com queda. D'acord? Després també hi ha una reducció de subvenció del club de tenis, de 1.400 euros, perquè ara passen a quedar-se ells directament l'import de les quotes, ho gestionen ells, ja no intervenim nosaltres. I el futbol sala també, com que hi ha hagut una reducció de l'activitat bastant important i no hi ha part de futbol formatiu vinculada al hoquei fora de joc, la subvenció, es manté una subvenció de 450 euros, però sí que es perd la subvenció de... Després, pel que fa a altres mercats, en el qual subvencionen que les parades del municipi, botigues del municipi poguessin tenir parada al mercat, que parades del municipi poguessin tenir parada al mercat i no els costés res, també vam fer una subvenció específica per locals buits quan hi passés a haver-hi activitat, doncs també per intentar doncs, que hi hagi aquests locals buits i també per noves empreses. Veureu que els imports han variat, però és igual perquè són partides vinculants. Però, i és més, si veiéssim que sempre hi ha un augment d'aquests accés a locals buits o de creació de noves empreses, ja augmentaríem aquesta subvenció perquè bàsicament ens vam trobar que l'any passat i l'altre doncs, que no es donaven aquestes casuístiques i no es gastava tot l'import que hi havia. També s'han afegit una, que és la modernització de locals. Ja no estan de locals que estaven buits, sinó locals que ja estan en ús, intentar doncs, posar una quantitat per si algú els volgués modernitzar. Són quantitats petites, modestes, 4.000 euros, però creiem que poden donar una empenteta més a tots aquests petits comerços. I, finalment, una de nova, que és d'ajudes al Covid-19. Deien que el pressupost ha arribat una mica tard i hem pogut introduir-hi, traient altres partides, que, bàsicament, doncs, que ajudes al Covid-19. Aquests 50.000 euros és un primer pack d'ajudes que volem establir pels establiments del municipi i de les petites empreses, que, bàsicament, aquesta s'aprovarà la setmana que ve amb Junta de Govern, si tot va bé. Són 50.000 euros, és un punt de partida, segurament, haurem de fer una segona tongada d'ajudes, ho hem d'acabar analitzant i veient com va, però s'ha de fer molta feinada doncs, a l'hora de poder fer aquest conjunt d'ajudes. Hem fet una petita previsió i ja veurem què més haurem d'afegir. Passem a la següent. La següent seria doncs, l'àrea de drets socials, també. Veieu que hi ha una partida de 119.000 euros. Aquesta partida doncs, incluïa doncs, diversos pagaments que es feien a partir de l'àrea de drets socials per gent que estaven a la residència d'avis. Aquesta partida ja s'ha reduït, ja es va reduir bastant, ja s'ha reduït més la despesa que hi havia, però hem augmentat aquesta partida d'ajudes fins a 150.000 euros. No és que hi hagi un augment real de 30.000 euros, sinó que realment l'augment és de més de 50.000 euros, val? Perquè creiem que aquesta crisi que ara torna a caure amb bastanta més força, doncs haurem d'intentar doncs, suplir-la doncs, amb diverses ajudes. També hi ha hagut campanyes alimentàries com aquesta que s'han generat la setmana passada, el Sumatito també,
però al mateix temps ja es preveuen doncs, diverses ajudes per pagar, per intentar doncs, sortir del sot a moltíssima gent. També hi ha un apartat d'ajudes de beques, que es manté igual que altres anys, un de subvencions per instal·lació de plaques solars, que és de vora 5.000 euros. No sé si ja es veu a la pantalla, diria que no es veu res ara. Després del programa d'exclusió social, el que és fora de joc, aquí arribem a la subvenció de la Diputació de Barcelona, una altra per estalvi energètic a nivell d'entitats esportives, estalvi que ja doncs, poden rebre fins a 2.000 euros, una altra de premis, beques i transports escolars, 16.000 euros, la de festes, 11.000 euros, que ja veurem també si es farà la festa major o no, això no està massa clar. I després també un altre programa que utilitzem una base de 10.000 euros, que és per qui reformés immobles antics. No sé si està visualitzant correctament la projecció. Podeu fer que sí amb el cap? Sí, va. Passem a la següent, doncs. Passem a la següent, que ja serien les inversions. La següent. Ara. Aquí són les inversions desglossades. Hi ha 28 inversions. L'import són 880.000 euros. És un 10% del pressupost, però ja us he comentat que hi havia una reducció d'1.300.000 euros respecte a l'any passat. Val? Hem hagut de renunciar a diverses coses, com aquest asfaltament de carrers al carrer Alcalde Serra i Vall de Peres, i moltes altres que hem anat traient. I al final també veureu que moltes de les inversions que hi ha aquí són inversions que estaven previstes al pressupost l'any passat, però que al final no es van acabar realitzant, i ara s'han incorporat el d'enguany i es faran enguany. Posem una partida de 40.000 euros per asfaltat de carrers, que ja veurem si es farà o no, però almenys la podem posar aquí. Com que aquesta finança per festa no hi ha cap problema a posar-la, es van posar càmeres al carrer del CAP, es vol comprar un generador, l'escorxador, doncs falta afegir-hi un seguit d'elements, més la museïtzació, que puja uns 100.000 euros, mobiliari i oficines, doncs, també 1.000 euros, l'ordinador s'ha de renovar part dels ordinadors de l'Ajuntament, són 22.000 euros, les àrees d'emergència per a l'Aigua Catedral ja hi ha en el pressupost de l'any passat, hi ha hagut diversos impediments, ja els hi tornem a posar, ja veurem si poden fer aquest any, però són per un valor de 30.000 euros. Una instal·lació de compostatge destinada al tractament de bioresidus, que rebem una subvenció de l'Agència de Residus, de les poques subvencions que ja hi ha concedides, que hem de mirar a fer aquest any. Un carro de neteja viària, 1.600 euros, sonorització Casal Sant Genís, intentar posar-hi doncs, una taula de so. També aquí s'inclouen doncs, la quota d'adquisició del local del Casal Sant Genís, que anem pagant 30.000 euros, val? Falten encara uns 6 anys més per pagar, o 5, no ho recordo ara. També unes càmeres per la pista Sant Jordi o Pobelló Glau. Passaríem a la següent. A la següent pàgina. Val. Aquí, doncs, diverses inversions que estaven previstes a nivell d'instal·lacions esportives per valor de 10.000 euros. Una de 3.000 euros de material inventariable a nivell esportiu, que aquesta sí que ens ha concedit la Diputació de Barcelona, 2.837 euros, ja ho vam fer abans del Covid, abans de la pandèmia. L'apartat del rènting de cotxe de policia local doncs, consta aquí i també consta els interessos, és una cosa estranya, ha de constar els dos llocs, però es considera que és una inversió i són aproximadament 8.000 euros cada any de cotxe de policia local. Després hi ha una instal·lació fotovoltaica per fer-la a l'escola de música amb la voluntat doncs, de que l'Ajuntament sigui autosuficient i també l'escola de música i amb l'estalvi que genera poder pagar aquesta instal·lació a la qual estaríem pendents de rebre una subvenció del projecte FEDER. Clar, això és la idea, es presenta i ja veurem com queda tot el tema d'aquestes subvencions. També el mateix posar aquestes plaques fotovoltaiques implicaria doncs, retirar doncs, la taulada de fibrociment d'Uralita doncs, que hi hauria a l'escola de música, que són 48.000 euros. 4.000 euros són per mobiliari de festes, per si falta 5 cadires o taules, una petita previsió. 25.000 euros són pel contracte de redacció del PUM que han de fer l'aprovació definitiva i el text reforç. Això ja sabeu que és etern i demana 50.000 passos. Després també 18.000 euros per una indemnització pels terrenys de la Verda Castelladral, que ja fa temps que estava prevista el pressupost, ja al final s'ha pogut resoldre, que és perquè es va fer una ampliació de la Verda Castelladral amb uns terrenys que no eren propietat de l'Ajuntament de Navàs, i el que es fa és que es passin a ser propietat de l'Ajuntament de Navàs. Després també unes plaques fotovoltaiques a les escoles del Mujal, de 6.800 euros, on s'hi vol fer projecte de mesuria urbana, que la Bagaram són 65.000 euros quan vinculats a les taxes. Després, dues quotes més, que són de la carretera Castellet i el carrer Torrent, de 29.000 euros i 46.000. Després també un projecte de plaques fotovoltaiques a la residència d'avis, de 48.000 euros, que també la intenció era que vingués subvencionat pel FEDER.
i després 227 mil euros que estaven pensats per fer una reforma a la residència. La posem aquí, aquesta inversió, s'havia de refinançar en part pel PUS, pel Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat. No podem posar la confirmació aquí, però quasi bé segur que hi seria. Tot i això, hem de veure ara com queda l'estructuració de la residència d'avis, què ens demana exactament cap on ha d'anar. Però, de moment, tenim aquí una partida pensada per si s'hagués de fer algun tipus de reforma. Ja hi havia un projecte, havíem aprovat fa un any i mig, ara ja veurem què hem de fer exactament, però, de moment, els posem aquí i per si s'han de necessitar amb rapidesa. També 4.500 euros mobiliari de la residència i després és l'última aquesta, eh? I els equips d'ordinadors per residència, 1.000 euros. Va? Són 28 inversions que, com veieu, la majoria són petitetes, a part de la reforma de la residència, les inversions en clavegram, les dues inversions en plaques solars i també doncs, la retirada de l'oralita i també la de l'escorxador. Però, bàsicament, crec que és, a nivell d'inversions és bastant modest. N'hi havia previstes unes quantes més, però els vam anar retirant per intentar quadrar els números. Perquè hi ha un altre element que us ho comentaré després, que és els pressupostos participatius. Val? Aquí, en aquesta següent pàgina, si podem anar a la següent, bàsicament que hi ha, és un quadre, molt bé, és un quadre en el qual doncs, hi ha l'import de les coses que queden per pagar. O sigui, es deuen 412.000 euros d'aquestes compres que s'han fet aplaçades, sense interessos, i es aniran pagant del 2021 fins al 2026, val? Amb uns 5 anys aproximadament, i també hi ha el rating del cotxe de la policia local. Val? Aquests imports els hem de tenir en compte aquí perquè també és una inversió. Podem passar a la següent diapositiva, sisplau. Val. La següent és un resum de les inversions. Comparat amb l'any passat, parlàvem de 2.267.000 euros. Enguany són 880.000 euros. Val, també s'han reduït l'import dels crèdits que es demanen i també les inversions que venien subvencionades. Jo he vist que aquest any només n'hi ha dues de moment, que són la subvenció d'aquesta petita planta de compostatge i la de material i material esportiu, 26.000 euros, quan l'any passat parlàvem de subvencions d'aproximadament 600 o 700.000 euros. Esperem que hi segueixin sent. També n'hi ha el capítol 7, que hi ha una transferència de capital nova, que és de 27.000 euros a l'ADF, que és que hem comprat un vehicle de l'Ajuntament per l'han comprat ells, però nosaltres els hem finançat perquè puguin tenir un vehicle nou, l'ADF, per quan sigui necessari en casos d'incendis forestals, doncs, que estiguin el més ben equipats possibles. Passem a la següent. Val. La següent és l'última, és bàsicament la que parla dels passius financers, que venia a ser el deute, el que encara ens queda pagar de deute. El capítol 3 hem vist els interessos, ara veiem el deute a l'engròs, les xifres grosses sense els interessos. Veiem que dels terrenys del cementiri, d'un préstec de 312.000 euros, queden per pagar 159.000 euros, enguany en pagarem 29.000 més i encara queden uns 4 o 5 anys més d'anar pagant aquesta sentència als terrenys del cementiri, que ja sabeu que pujava aproximadament a 1.120.000 euros. Després també n'hi ha una altra, que és la sentència dels terrenys de la piscina, que vam demanar un crèdit per un valor de 1.560.000 euros, la sentència de 1.650.000, que hi havia 90.000 que vam posar amb recursos propis, i en aquest cas del deute encara es deuen 936.000 euros que anem pagant, per sort, a un interès baix, anem pagant a raó de 156.000 euros cada any. I la tercera va ser per pagar la sentència de l'Escola Sant Jordi, que era un import de 154.000 euros, que aquesta, doncs, aquest any serà el penúltim i l'any que ve ja serà l'últim, el 2021 ja es deixa de pagar. No sé si esteu visualitzant correctament la projecció. Jo a mi no se'n veu, però és igual. No sé si la veieu vosaltres. Podeu fer que sí amb el cap. Val, seria per anar a l'última pàgina, que és la següent, sisplau, Genís. Passes l'última. O sigui, hi ha un deute de viu d'un 1.400.000 euros pel que fa doncs, a sentències, però que es va pagant en 4, 5, 6 anys, d'acord? Amb uns diversos crèdits d'interès baix. I després també també s'han de tornar aquells préstecs que us comentava abans, que són el de la gespa de la Devesa, pagarem 12.000 euros aquest any, i d'altres d'ajuts de caixa, que són uns 17.000 euros cadascun, n'hi ha 4, val? També seria un import total de 80.000 euros d'aquests que hem de tornar doncs, ajuts de caixa a la Diputació de Barcelona. Val? En total doncs, estem aproximadament enguany, pagarem uns 421.000 euros
pagarem 421.000 euros de sentències, més els interessos, però hi ha una reducció, hi ha un augment de 2.000 euros respecte a l'any passat només, perquè hi ha hagut un augment del tant per cent amb una de les sentències. I fins aquí ja hauríem acabat la presentació i només comentar-vos també, a nivell d'ingressos, doncs ja vam venir sobretot amb el ple de les ordenances. Ja podries treure la pantalla gran, si vols, Genís. Sobretot els ingressos ja van venir per les ordenances, ja hem vist que rebia, bueno, ja sabíem els ingressos que havien de recaptar, més o menys, que segurament es veuran afectats, també, però ja ho anirem modificant, però al mateix temps també comentar que hi havia, una de les modificacions grosses és que havíem previst, ja teníem a punt d'encetar, de fet estava impremta, per això no es va imprimir, el tema dels pressupostos participatius, amb totes les propostes que hi havia, doncs, si no recordo malament, aproximadament unes 30 propostes, i també hi havia d'obres petites, i després n'hi havia unes 5 de grans. Això hem decidit aturar-ho, ho hem de comunicar a totes les entitats, però s'ha decidit aturar per aquests 150.000 euros que posàvem perquè la gent prioritzés què volien fer o què s'havia de fer. Hem cregut prioritzar nosaltres aquesta vegada aquests 150.000 euros, destinar-los a ajudes al petit comerç i també ajudes a nivell de drets socials. Hem cregut que tocava doncs, reubicar-ho d'una altra manera i posposar els pressupostos de cada any que ve si es pot. I fins aquí doncs, la meva intervenció. Si algú vol dir o vol preguntar algú té algun dubte. Moltes gràcies, Jaume. Cati. Hola, Jaume, jo una de les coses que no és correcta, totes les explicacions que has donat, és aquests 25.400 euros del contracte d'assistència tècnica a la redacció del POM. Voldria que expliquessis una mica més això, perquè aquestes alçades, ara no tinc els números aquí, però jo diria que portem una quantitat, no sé si tu que estàs amb els números de l'Ajuntament ens podries dir exactament a on passem ara, si afegim aquests 25.000 euros que estan posats aquí en aquest pressupost, perquè crec que és desorbitat. Et falta activar el micro, Jaume. Va, sí, ja està. Ara. Bàsicament això, doncs, l'equip redactor del POM doncs, va anar a cobrar, que ja es va contactar aquest equip el 2008, ha acabat de fer la seva feina, van cobrar doncs, el que li tocava, però després hi ha una fase final, que és aquest text reforç, que és en el qual, doncs, a partir de diverses petites modificacions que s'han de fer, que les han de treballar, doncs, també ho han d'incorporar-ho perquè hi hagi l'aprovació definitiva. O sigui, realment és etern, llarguíssim, absurd i caríssim. Perquè ja ho dic més una vegada que el PUM amb moltes coses frega l'absurditat. Però, a més, també és desorbitat doncs, els costos que hi ha. Però també trobàvem lògic que l'empresa que ho havia anat fent sempre ho acabés ella, costant uns 25.000 euros, que no pas una altra nova que significaria doncs, que s'haurien de posar al dia i segurament ens costaria molt més car. I, en teoria, amb aquest import ja s'acaba finalment les feines del PUM. Ens podries dir l'import total? Total de... En tots aquests anys, quan ha costat? Sí, des del 2008 fins ara. No del ser exacte, però em sembla que van ser uns 130.000 euros, 140, no ho sé. Parlo molt de memòria, Et diria que els últims 8 anys s'han pagat 25 amb aquests, uns 60.000 euros, 70.000. Sí, alguna cosa així. Potser no arriba als 100.000, una miqueta més, em sembla, no ho sé. Sí, ja creia jo, uns 150. No ho sé. També et volia demanar si heu fet previsió, que no s'ha fet ni la fira de primavera. Difícilment es farà la festa major, en quant a concerts i en quant a ballades a la plaça, que és el que és car de cara a la gent que ve a tocar els músics, ja que si s'estan donant de baixa molts festivals, no crec que puguem fer la festa major. Si heu pensat doncs, tots aquests diners que s'han destinat tant a fira com a festa major, fer l'aportació directes cap al Covid-19, que pot haver-hi, doncs, això, molta gent amb necessitat de molts tipus, tant a nivell d'ajut com a nivell directes, com de qualsevol manera. Val. Sí, en aquest cas, bàsicament,
El pressupost està acabat des de fa un mes i mig i havia anat fent diversos reajustaments. La festa major es va rebaixar una miqueta l'import, la fira ja sabíem que no es feia i es va rebaixar de l'import que hi havia de 48.000 euros a 25.000, perquè sí que hi havia lligades algunes coses que la intenció és mantenir aquests contractes per fer-ho ja sigui a Sant Genís o en altres llocs, per això s'ha mantingut aquest import a la fira de 25.000 euros. La festa major, quan fa un mes i mig estàvem tancant el pressupost, doncs es va deixar aquest import, que es havia reduït una miqueta, però el que tenim clar és que si el juny, juliol, ja es veu que segurament no es podrà fer, es tocarà aquesta partida, es deixarà l'import que es cregui que s'ha d'utilitzar o no, però es reduirà i segurament la intenció, en principi, de tot el que fem com a govern és intentar destinar un gran part a ajudes. La voluntat és aquesta, però això he anat dient també abans que inicialment eren 50.000 euros pel Covid a nivell de petites empreses i comerços, 50, i uns 50.000 més, que de fet era més import, però bé, drets socials, però que realment que podia acabar augmentant. I d'on rascarem aquests diners? Doncs segurament els haurem de rascar d'aquestes activitats que no fem. Perquè el pressupost també pensa que demanem un crèdit de 780.000 euros per poder quadrar aquest pressupost, no? Perquè actualment no ens han aconseguit cap subvenció ni a la Generalitat, ni a la Diputació, ja ho he anat explicant, que tot això fa que ara mateix doncs, estiguem treballant unes xifres que no són reals del tot. I potser el millor hi ha un moment en el qual doncs, algunes inversions no les hem de fer i s'ha de prioritzar això o l'altre. Ja es n'hi ha veient sobre la marxa, però hi estem treballant a intentar com fer-ho la millor manera possible perquè ningú hagi de baixar la persiana. És la voluntat. Bé, nosaltres des del grup veiem que tant és i serà un any molt estrany, un any que treballaran molt els ingressos, el qual vol dir que bueno, s'aproven aquests pressupostos, però suposo que hi haurà doncs, moltes diferències del que hem vist ara amb aquest PDF, del que serà real, perquè s'hauran d'anar canviant moltes modificacions de crèdit, passar d'unes partides a unes altres, perquè ens obligarà segurament doncs, en el moment que estem vivint tan excepcional. Creiem molt correctes les inversions, anar una mica a la baixa, perquè doncs, els moments que estem vivint i no tindríem res més a dir. La despesa també del personal, que doncs, no s'ha incrementat gaire, també la veiem bé. El 2% no és real el 2% de pressupost, sinó que només són uns 30.000 euros. No tindríem res més a dir. Jo, Cati, comentar-te això sobre les inversions i tot això, doncs s'han anat traduint una miqueta sobre la marxa i que el pressupost tenia variant, ho tenim claríssim. Però saps què ha passat? També que hi havia un moment en el qual havíem de tancar el pressupost ja per poder avançar. Perquè si no, per exemple, les ajudes al Covid, les ajudes a la petita empresa i als comerços, aquests 50.000 euros, si no aprovàvem el pressupost no hi podien sortir. I estàvem trobant problemes d'això i per això vam aprovar. Per exemple, a nivell d'ingressos, ja puc avançar que estan contemplats ara mateix els ingressos de l'escola de música del mes d'abril i del mes de maig i del mes de juny, que segurament no es cobrarà res, i també doncs, de l'escola Bressol. Pensem que el fet de no cobrar l'escola Bressol, els ingressos de l'Eix, tot això, hi haurà una afectació a cada mes entre 50 i 100.000 euros aproximadament a nivell d'ingressos per l'Ajuntament. Haurem de modificar moltes coses, eh? I en som conscients, ja ho diem obertament, però bàsicament ho fem per poder arrencar. Hi ha una idea, sabem que d'aquí un mes ja haurem de fer alguna altra modificació segurament, però era per poder arrencar i com a mínim tenir aquesta ajuda, aquests 50.000 euros, per poder ajudar els petits comerços, perquè si no, ens trobàvem que s'anava demorant i per això ho hem intentat accelerar. Per mi és un problema, però ho hem intentat accelerar. Però bé. Moltes gràcies, Cati. Jaume. I, ja està. Marcel, no, endavant, Marcel. Sí? Ja està, no, la Cati? Doncs endavant, Marcel. Gràcies, Salvador. Jaume, així és avui, quin percentatge creus que poden caure els ingressos? 10, 20, 30? No tinc cap bola de cristall. El problema que hi ha més gros és que no sabem si l'escola de música al setembre podrà treballar o no, l'escola de sol podrà treballar o no. No ho sabem. O sigui, hi ha una barreja de... O sigui, que hi ha una davallada forta, sí, a nivell d'ingressos propis, del que pagava la gent del municipi, doncs a l'hora d'anar a la Quitxalla, a l'hora d'anar a l'Eix, o gent de fora també, a l'hora d'anar a l'escola de música, ara mateix ja en portem uns quants, ja diria cap a 220.000 euros, 230.000 euros, que no s'han ingressat, més o menys, però estic arrodonint. Però el problema és que pot ser que segueixi tot això. Fer un càlcul ara, preveient que n'ingressarem doncs, fins al desembre, també seria una miqueta arriscat i perdre el temps. O sigui, la idea és
anar veient sobre la marxa com va, i a mesura que veiem que la festa major no es pot fer, doncs aquests diners destinar-los a una altra cosa, que el millor ens trobem que hi ha un moment que de renunciar a diverses obres i, si ens permeten, el millor, els crèdits que demanem acaben sent per anar per ajudes. Ja ho veiem també perquè és que tot va sobre la marxa i no sabem l'afectació que té. Per un cantó sí que veurem que el camp de futbol gastarà menys, el pavelló gastarà menys, aquí hi haurà els estalvis, que l'eix gastarà menys, també serveis municipals, això, però veurem que hi haurà una reducció de despeses, però també hi haurà una reducció d'ingressos. I, evidentment, que no s'equiparen, perquè els sous els seguim pagant, però un càlcul ben fet de quan es pot afectar, si és un mes, si és dos mesos, si és tres mesos, doncs no l'hem fet, i potser sí que el que hauríem de mirar és de fer-lo, estaria una bona pensada per intentar, doncs, preveure aquest impacte més llarg termini. Però, clar, al final és fer una taula d'Excel i anar comptant, doncs, fins al desembre, si s'escau, ja està. Però sí que ja recomanaré, doncs, l'àrea de serveis financers, veure si ho poden fer, si no, doncs ja miraré de fer-ho jo. En quant a despeses de personal, el 2% d'increment de sous, evidentment, doncs no hi ha res a dir. I veig que aquest any el pes del capítol de despeses de personal és quasi bé el 45%. Vol dir que quasi bé un de cada dos euros que es paguen d'impostos va només pel manteniment dels treballadors de l'Ajuntament. Això, comparat amb altres pobles, estem per sobre o estem per sota? I més o menys també volia saber quants treballadors tenim a l'Ajuntament i quina ha sigut la tendència en nombre de treballadors els últims anys. Sobre això, comentar-te que un de cada dos euros d'impostos van a parar aquí no és ben bé cert del tot, perquè també hi ha les subvencions. Per exemple, l'any passat hi havia molts treballadors que venien vinculats a subvencions, que no eren impostos directament, però sí, es pot dir, en resum, que el diner públic o les taxes que paga la gent a l'escola Bressol o que han pagat a l'escola de música o que han pagat a l'Eix, aquests diners doncs, acaben finançant els llocs de treball. Els darrers anys s'havia apostat molt fort per la municipalització de serveis, que volia dir doncs, gestionar directament des de l'Ajuntament. Es va fer a nivell de l'Eix, es va fer a nivell de neteja viària, es va fer a nivell de recollida de porta a porta, també a nivell d'electricista, i després es va fer un acord amb el Consell Comarcal per la figura de l'enginyer i de l'arquitecte, perquè veiem que d'aquesta manera en sortia força més barat i hi havia un estalvi. Això fa que augmenti el capítol 1 de personal, però si ara traguéssim totes aquestes feines de porta a porta, de neteja viària, d'aquest capítol 1, de fet, les de porta a porta no hi són. T'ho estic explicant malament. Els de porta a porta són els diners que paguem a l'empresa de serveis municipals que lleguen els treballadors. I això ens surt del capítol 2. Val? Aquest capítol 2 si augmentaria, com en aquest cas, que és entre nosaltres mateixos, no passa res, però si fos la neteja viària, que és una empresa de fora, la pagaríem amb aquest capítol 2. I si l'escola de música la gestionés una empresa externa, també es pagaria amb aquest capítol 2. Si l'escola de Bressol ho gestionés algú altre, doncs també es pagaria amb aquest capítol 2. I llavors baixaria l'apartat de capítol 1 de personal i pujaria el de capítol 2. Al final la despesa més o menys és la mateixa perquè estàvem fent un seguit de serveis i el que es va optar és per fer-los en una gestió directa perquè això implicava un estalvi bastant important. I per això puja bastant aquest import perquè realment hi ha bastanta càrrega de treballadors a nivell directe. Creiem que quan hi ha una gestió externa sempre hi ha un benefici, no només per la persona que treballa, sinó per l'empresa que hi ha al voltant que té un benefici amb aquella acció. En canvi, d'aquesta manera doncs, ens estalviàvem nosaltres. I aproximadament de treballadors entre serveis municipals i la residència, que també és de gestió directa, per exemple, hi ha altres municipis que no tenen residència d'avis en gestió directa. Nosaltres tenim allà doncs, 65 persones que formen part del pressupost de l'Ajuntament. En canvi, altres pobles no tenen residència d'avis, o si la tenen és d'alguna fundació o és externa i no els hi compta dins el pressupost. Ja puc dir que som dels ajuntaments que tenim aquest capítol 1 més alt, però és perquè tenim un seguit de personal que està fent unes feines que les fem directament. Val? Residència d'avis, 65 persones, escola de música, 17 treballadors, escola Bressol, 9 treballadores, la neteja d'edificis, també 7 treballadores que ho fem directament. Després l'Eix per l'altre cantó, doncs també gestió directa, són 24 treballadors. En general, s'han seguint aquesta tendència que sí que fa que tinguem un capítol 1 més baix que altres municipis, però que fa que el capítol 2 tinguem menys despeses, també. No sé si m'he explicat bé, però... Sí, perfecte. Però quantes nòmines paguem? 150. Aproximadament. 150 i 160, no ho sé ara.
quan estàvem? 160, potser va buixar. Estaríem més a prop de les 160, comptant sí. Serveis municipals i ajuntament, eh? Sí, junto les dues. Sí, sí. Clar, residència sol, en una època normal, eren 62, 64, depèn dels mesos. Ara tenim... de fet, estem igual, perquè hem anat substituint... Clar, ara més, perquè com que substituïm baixes, pot ser que en surti alguna més. Però al principi és això que diu el Jaume. Vale, gràcies. Això no em vull entregar. Ai, Marcel, perdona. A més a més, també aquí hi faltarien, per anar bé, places dels plans d'ocupació que ens donaven subvencions de la Diputació de Barcelona, a vegades 100.000 euros l'any, que podien contactar 3-4 persones per poder fer tasques de brigada o altres tasques com les que feien la tècnica de cultura, la tècnica de sobiranies, que eren uns tècnics que es basaven sobretot a aconseguir altres subvencions que, al final, a partir d'aquestes subvencions, es justificava el seu sou i aconseguíem, doncs, podíem fer moltes més coses, també, no? I a vegades aquesta inversió en personal, a la pena, a la llarga val bastant la pena. El que passa és que ara, com que no tenim aquests ingressos, no hi ha meses de concertació o diputació, no hi ha plans d'ocupació, no podem contractar aquest personal que també en sortia gratuït, per dir-ho d'alguna manera. Si algú cobrava 30.000 euros l'any bruts per aconseguir subvencions per valor de 50, 80 o 100.000 euros, automàticament tenies amortitzat el seu sou més altres accions que podies fer. I això ara mateix doncs no ho tenim. No et sento, Marcel. Marcel, el micro. Ara. No l'has activat, Marcel. Marcel, no et sentim, eh? Ara? Ara sí. Vale. Doncs gràcies. No vull polemitzar aquí. Sí que és possible que tenir gent en plantilla sigui més barat que tenir gent externa, sempre i quan tinguin una bona productivitat. Si controleu que la gent, aquestes 160 nòmines, pues, rendeixin i tothom treballi i compleixi els horaris i la feina que toca, pues, evidentment hi ha un estalvi, però ho heu de controlar, això, perquè em sembla 160 persones bastant elevat. Una altra pregunta. Quina tresoreria tenim? O sigui, amb diners metàl·lics no ho he sabut veure. Amb diners metàl·lics, en teoria, els actes de les juntes del govern, que hi podeu accedir, posa l'estat de tresoreria i ara mateix estem aproximadament a 1.200.000 euros, l'Ajuntament, val? Tenim 1.200.000 euros de caix, d'efectiu ara mateix, i els passaris municipals ens estem uns 250-300.000 euros. Va variant. Et dic jo que quan vam entrar a l'Ajuntament el 2011, a part de deure 1 milió d'euros a proveïdors, hi havia uns 220.000 euros, encara no, del compte corrent. Per tant, en teoria, hi ha una tranquil·litat a nivell de tresoreria, que això, doncs, també hi ha una petició, que és que volem intentar, doncs, veure si el govern socialista de l'Estat, des de fer-ho en torn d'alerta també, doncs, modifica i deixa, doncs, destinar gran part del romanent d'altres anys per poder, doncs, ja sigui fer ajudes pel Covid o per fer inversions o per altres, no? O sigui, perquè que donin més facilitat, perquè hi ha hagut un control molt bèstia des dels anys de la crisi, l'anterior, en el qual, doncs, el pressupost no podies utilitzar diners quan els estalviaves. Era bastant complicat. I això ha fet, doncs, que haguem generat bastant estalvi, però al mateix temps també hi haurà un moment en el qual, doncs, la veritat ens agradaria poder disposar d'aquests diners. Però ara, per pressupost, no podem disposar fins que no canviï la llei estatal. Aquest és un problema perquè realment aquests diners ara ens anirien molt bé. O sigui, estem demanant, al pressupost posem 790.000 euros de crèdit i tenim 1.200.000 d'efectius. O sigui, és que podríem dir tranquil·lament, doncs, que mig milió d'euros d'aquests els podríem agafar i no ens caldria demanar cap crèdit. O podríem posar aquests diners, els podríem posar per ajudes al Covid o altres, molt més ric. Però no funciona així, no ens ho estan posant senzill i ja mirem, doncs, de... Aviam si el govern de l'Estat, doncs, reforma això i es pot utilitzar aquests diners per poder anar a propòsit del dia a dia. Això representa que tu cada any no pots gastar més del que ingresses. Val? I com això segueix així, doncs, aquest any tindrem un problema greu, perquè si aquest any ingressem pel que sigui, doncs, 400.000 euros menys a nivell d'eix, a nivell de residència o a nivell del que sigui, val? Perquè la residència també pot ser una disminució d'ingressos important, doncs, si aquesta reducció, què fem? Hem de deixar d'oferir uns serveis? Hem de...
o podem tibar de diners que teníem estalviats fins ara. Això és el que no se'ns ha clarificat des de l'estat encara i esperem que aviat es faci perquè realment ens aniria molt bé. O sigui, el pressupost està calculat d'una manera quan realment podria ser una altra. Per sort, a nivell de tresoria estem bé i per això també podrem parar una miqueta al cop. I tots els pagaments i deutes estan finançats amb els terminis de les compres passades que, vulguis no, oxigenen les finances locals. Perfecte, ho entès. Perfectament, gràcies. I m'ha semblat entendre que voleu posar càmeres. M'ha semblat entendre que voleu posar càmeres al Sant Jordi, al pavelló i al carreró del CAP. Són càmeres a l'exterior? Contesto jo, Jaume. Això t'hauria d'explicar el Val, més aviat. Són càmeres d'exterior, però jo no volia massa aquest tema. Sí, aviam, hi ha una proposta de càmeres exteriors, però interiors a les instal·lacions. Exteriors hi ha molta problemàtica. Llavors, hi haurà la del CAP, la del carreró del CAP, que veurem a veure. El que passa que aquí hi ha una feina prèvia de legal, de secretaria, que hem començat a fer-la ja per veure quina normativa legal s'ha d'aplicar i on ens permet posar càmeres. També està previst posar càmeres dintre de la inversió de l'àrea d'emergència per tenir controlat la zona interior de l'àrea d'emergència. Però ja et dic, tot això està a expenses de que acabem de fer l'estudi legal de com s'han de posar, com es poden posar. Si, només que, esclar, si no ho tenim previst al pressupost, quan sigui l'hora tampoc ho podríem fer, no? Llavors, primer ho preveiem al pressupost i, posteriorment, si legalment no tenim problema per fer-ho, és quan es muntarien aquestes càmeres. En els punts que sembla que hi ha... També havíem parlat, com tu saps, que potser seria una opció l'alzineta, però en aquests llocs exteriors doncs és molt delicat i abans de fer res s'ha d'estudiar que legalment ho fem bé. Bueno, tenia algunes altres preguntes, però bueno, tampoc ho vull allargar més. No sé si el meu company, el Sant Tiberi, vol preguntar alguna cosa. Si no, puc fer alguna altra pregunta, però no ho vull allargar molt. El Josep sembla que diu que no. Marcel, tu mateix, sí. Doncs així és on em faig una última. I la baixada forta de la inversió, dels 2.400.000 als 800.000, les inversions d'aquest any ens han quedat molt clares. Però a què és degut aquesta baixada tan forta? Perquè el Jaume ha comentat que hi havia algun carrer que no es faria, però de 2.400.000 a 800.000 no entenc què es deixarà de fer perquè baixi tant la inversió. O què es va fer l'any passat? Bàsicament, en aquest cas, podria dir tres elements que són la xifra que veuràs com baixa la inversió. L'any passat vam fer el casal Sant Genís, que eren uns 150.000 euros, 550.000 euros, en part amb subvencions també. Vam fer una part de l'escorxador a l'esquerra, que s'ha d'acabar encara, però està computada el pressupost de l'any passat, que si no recordo malament eren uns 186.000 euros, i estem aquí uns 750.000 euros. I després faltava els altres 400.000, que eren l'urbanització d'aquests carrers Vallaperes i el Calde Serra, i estem a 1.150.000. Després 150.000 és d'alguna altra petita actuació, i ja hi seríem. Aquesta davallada de 1.300.000 ve per aquí. O sigui, quasi ben tres actuacions i l'any passat hi havia contemplat aquests imports, però pensa que la majoria d'actuacions que hi ha aquest any són el que va quedar per fer l'any passat, més alguna que s'ha afegit de les plaques solars, perquè en teoria anaven subvencionades també. És el que estàvem mirant. El projecte aquest de plaques solars és el nou. I alguna altra petita inversió ja està, però hi ha aquesta davallada i encara me'n deixo alguna altra, perquè et diria, sí, la pista de bàsquet, la pista de bàsquet, el parquet, van ser uns 83.000 euros, per exemple, i les grades uns 12.000. Ja són 100.000 euros més que tampoc es gasten aquest any. Són un seguit d'inversions que l'any passat dient es disparava el pressupost, però
L'any passat vam inversions, vam gastar, doncs, finalment, una cosa és que hagués previst uns 2.300.000, però al final vam gastar uns 800.000, 900.000, més o menys, com... No, perdó, no, vam gastar més. Vam gastar 1.100.000, 1.200.000 o alguna cosa així. Són aquestes que tenim, més alguna petita. Vale, les altres van quedar pendents i són les que es faran ara. Es faran. Que estan planificades, estan posades al pressupost, ja veurem si les podem acabar realitzant o no, perquè fa... Alguna com la residència, per exemple, és una obra grossa que hem de veure com queda la residència i al licitar-la, doncs els plecs i tot plegat també pot trigar el seu temps i es posen, però ja veurem si són immediates o no. Però és bastant... és de contenció, sobretot. Hem posat 40.000 euros d'asfaltat que potser no els fem. Aquests 40.000 euros, doncs, poden anar per un altre cantó, però si en algun moment es trobessin que hem d'asfaltar, ja els hi tenim posats allà. Doncs ens és més fàcil, però realment és molt de contenció d'intentar prioritzar les persones que no pas els materials, per dir-ho d'alguna manera. La Cati, bé, una doncs... pregunta, m'ha semblat? Sí? Sí, Cati? Sí, hola. Bueno, jo que, degut amb el debat, m'ha fet una pregunta. Degut a que no hi ha les instal·lacions obertes, a les escoles, les noies de la neteja... Què estan fent ara? Perquè tenim bastant personal, segons tinc entès, de dones de neteja. Tenim totes aquestes coses tancades? Podem fer alguna cosa? Assumir alguna cosa que teniu ara intern? Ho entenc, perquè, clar, amb els col·legis tancats, el pavelló tancat, que és on aquestes senyores anaven a fer les neteges, no sé si em podeu donar una explicació de què estan fent ara. Sí, contesto jo. Cati, tenim, si no recordo malament, tenim 6 senyores, 6 treballadores al servei de neteja, de les quals en tenim dues de baixa des d'abans del Covid, per malaltia comuna, i en tenim 7. Per tant, són. En tenim dues que s'han acollit a la guarda de fills menors de 12 anys i ens en queden 3 d'actives que són amb les que hem anat fent bàsicament la neteja de l'Ajuntament i algun altre servei que ha anat quedant obert. Llavors, a partir de la setmana que ve, que ja se'ns comença a incorporar el 4, anirem a fer... hem d'anar a fer ja començar amb algunes escoles, a fer alguna actuació amb escoles perquè ja comencen les preinscripcions. Llavors farem un pla de xoc a l'Eix, com que no hi ha servei de neteja contractat, que aquest sí que ens l'estalviem, doncs per fer una acció de neteja profunda de l'Eix perquè quan es pugui començar a obrir ja estigui a punt. I igualment, doncs, també vam parlar mateix que en un parell de setmanes farem una desinfecció del club d'avis i també es anirà a reforçar la neteja. I sí, aquests dies del 50%, teníem menys del 50% de la plantilla. Amb aquesta plantilla hem fet lo bàsic, els hi han sobrat hores, està clar. Bueno, a partir d'aquí, a mesura que anem recuperant, anirem reincorporant per anar posant a punt els diferents espais de l'Ajuntament per quan es puguin tornar a obrir. Sí, i també la biblioteca, que està previst que s'obri l'1 de juny. Correcte. Això, clar, aquí hi farem, treballarà amb més profunditat i ara aquests dies ja es podrà anar per tots aquests llocs. No sé si hi ha res més, per ningú més, o... No? Josep Maria diu que no. Sí, anem a votació, ja? No, el Sant Tiberi vol parlar. Una petita cosa. Sí, Josep Maria, digues. Sí, una petita cosa. No, mira, nosaltres, perquè n'hem parlat, el Marcel ara no se'n recordar, però sí que hem dit que aquests pressupostos que són tan importants per tota la malaltia que hi ha hagut al poble, sí que teníem ganes d'aprovar-los, perquè pensem que tenim de ser corresponsables amb el bo i amb el dolent. Ja sabem que va desgovernar pues, un govern d'una manera o una altra, però nosaltres de l'oposició, aquesta vegada, sí que teníem ganes que votar i el mateix
ens haguessis cridat, ens ho haguessis explicat una mica, dit les nostres, perquè tal com ha dit el Marcel, ni els ingressos ni els gastos no són... També entenc el que ha dit el TAI. Diu, si no posem aquesta partida perquè la necessitem, no podrem pagar-la. Pues això és el que ens agradava haver sentit. Vull dir, entenem que aquesta partida hi té de ser i poder tindrà de ser molt més alta, tal com deia ell. Nosaltres ens abstindrem, però volíem veure'ls aprovat. Us ho ben asseguro. Res més, merci. Bé, doncs si no hi ha res més, si us sembla, jo només us faig un comentari, que és que junt amb el pressupost, com una part integrant del mateix, també aprovem el que és el reglament de les bases d'execució del pressupost, que val a dir que aquest any hi ha hagut un esforç important des de Sagradaria per tal d'actualitzar-les, que feia molts anys que això no es feia, amb l'objectiu d'intentar la simplificació comptable i d'execució del mateix pressupost. Doncs si ja no hi ha res més, passaríem a votar l'aprovació inicial del pressupost general per l'exercici 2020 en els termes que ens ha comentat el Jaume i amb el resum que apareix en el dictamen que passem a votació. Per tant, vots a favor? Em sembla que ja ens veiem tots. Abstencions? I vots en contra? Cap. Crec que no? No. Per tant, anem al recompte. Cati, sisplau. Cati Puig, de Junts per Navàs, vot a favor, tenint en compte la situació excepcional que estem vivint, perquè segur que nosaltres, amb la nostra col·laboració, haurem sigut diferents. Moltes gràcies. Marcel. Marcel Simila, del PSC. Dos abstencions. Gràcies. Genís, endavant. Genís Rovira, de la CUP, 5 vots a favor. I, finalment, Salvador Busquets, d'Esquerra Republicana, 5 vots a favor. Teresa, si vols fer el recompte. Com a resultat de la votació, la proposta de pressupost és aprovada amb 11 vots a favor i 2 abstencions. Molt bé, doncs amb l'aprovació d'aquest darrer punt de l'ordre del dia podem donar per concluït el ple extraordinari. Genís, que deies, tenies alguna cosa a dir, que em feies senyals o... Sí, no, abans de plegar el ple, sí que en nom de l'Ajuntament volem fer un agraïment al servei informàtic de l'Ajuntament, sobretot al Josep Carol, i també el servei informàtic del Consell Comarcal del Bages, el Joan Morros i el Jordi, que ens han ajudat a fer-ho així telemàticament. Així que en nom de tot l'Ajuntament, també de l'oposició i l'equip de govern, gràcies per fer-ho possible i esperem que s'hagi vist bé per YouTube. I jo voldria saludar i també agrair la participació del Josep Maria, que sabem que ha passat uns dies molt complicats, afectat també per la malaltia, i et saludem i estem molt contents de que hagis volgut estar aquí amb nosaltres, Josep Maria Santiberi. Merci. Marcel, sí? Bueno, jo en relació a la situació que estem passant també volia fer alguna reflexió. Us hem ofert ajuda personalment, ens hem anat veient. També t'agraeixo, Salvador, que ens hagis anat informant. La nostra ajuda no ha fet falta, però penso que bueno, d'alguna manera sí que hem ajudat senzillament no posant pals a les rodes. Haureu vist que no hem criticat res del que heu fet. Entre altres coses, perquè si nosaltres haguéssim estat al vostre lloc, no sé si ho haguéssim fet més bé. No ho sé, m'imagino... De fet, estic segur que heu fet el que heu pogut. Per tant, agraïu-vos, com a navassenc, pues,
que en aquesta situació tan difícil doncs, hagueu estat a davant. I només dir que penso que no està passat, que per desgràcia encara venen molts mesos que pot rebrotar, que no baixem la guàrdia, i un cop el virus ja estigui acabat, doncs, desgraciadament quedarà el tema de l'economia. També us oferim l'ajuda, el que bonament puguem, per entre tots intentar que el poble remonti, perquè desgraciadament jo penso que el poble ja estava una mica tocat els últims anys econòmicament. Haurem de buscar maneres per remuntar perquè aquesta crisi pot ser molt dura. Res més, gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Marcel. Cati, també, endavant. Bueno, jo havia aixecat la mà abans i, bueno, però és igual, no passa res, el tempo és indiferent. Bueno, nosaltres ens volíem sumar a les mostres de condol que has fet inicialment tu, el Salvador, com a alcalde, referent a tota la gent que ha traspassat en aquests dies des de l'inici de tota aquesta pandèmia i fer-los costat doncs, als familiars i amics, perquè segur que han hagut de ser moments molt dolorosos, ja que no s'han pogut fer la manera de despedir-te com estem acostumats. Ha sigut una cosa molt solitària, molt haver-ho de viure d'una manera molt difícil i bueno, els hi farem costat, igual que heu dit des de part de l'Ajuntament, ens assumem a tota aquesta mostra de condol. I també, com no, a tots aquests treballadors que han estat aquí des de l'Ajuntament fent les tasques de desinfecció i que han estat doncs, al capdavant doncs, tant netejant com desinfectant totes aquestes botigues, que hi havia més gent doncs, que eren més necessàries amb les obertures de les botigues i que passaven doncs, a fer la desinfecció molt correctament. Vull dir, també valorar-ho molt i, com a no, tots els treballadors de la residència, que no es pot dir res, bueno, fer-los costat i que si eren necessaris ho són encara més i que, bueno, que endavant i molta força. I que, bueno, que ja us ho hem dit, per activa i per passiva, que estem per el que faci falta, que podeu comptar amb nosaltres i, bueno, endavant i molta salut per tots. Molt bé, doncs, si no hi ha res més, ens despedim. Penso que ens n'hem sortit prou bé, després de tot, amb una mica d'interrupció, però esperem a veure si el mes de juny, finals de juny, podem tindrem de fer un altre, si ja pogués ser presencial o tindrem de continuar amb el mateix sistema. Agrair també a la Teresa les facilitats que ens ha posat, perquè sabem que hi ha altres ajuntaments que no hi ha el vistiplau de secretaria per fer plens telemàtics d'aquesta forma i res més. Sí, fins al proper i, si no, els que ens anem veient fins demà. I a la vostra disposició, Cati, Marcel i Josep Maria, per qualsevol explicació sobre el tema. Continuem com hem fet fins ara. Quan vulgueu, em truqueu i estic a la vostra disposició. Molt bé. Moltes gràcies i bona nit. Gràcies a tothom. Adéu. Adéu-siau. Adéu. Adéu.